Segurament heu sentit a dir que llegir ens fa créixer. Llegir en veu alta ens fa créixer cognitivament, culturalment i emocionalment. És per això que us volem animar que us hi poseu. Potser al principi us pot semblar una obligació, però veureu que es anirà convertint en un dels moments més desitjats del dia. Quan parlem de situacions de lectura en veu alta compartida, parlem de moments de benestar, de moments agradables que ens fan sentir bé. Comenceu buscant un lloc. Busqueu un lloc tranquil, un lloc agradable, un lloc acollidor i allunyeu-vos de les presses, de l'estrès, de les distraccions. Busqueu també 10 minuts. Al principi, comencem amb 10 minuts. Busquem 10 minuts en qualsevol moment del dia, que ja normalment esteu junts, i dediqueu-vos exclusivament a llegir en veu alta amb els vostres fills i filles. L'endemà, el mateix. Més o menys a la mateixa hora, dediquem aquests 10 minuts a llegir en veu alta també amb ells. I anem construint a partir d'aquí. No patiu, no necessiteu tenir un premi d'interpretació. És molt més senzill. L'únic que heu de fer és llegir en veu alta, deixar que les paraules flueixin, compartir, comentar aquelles il·lustracions amb els infants i gaudir d'aquelles converses que segurament que aniran sorgint. Poseu-hi, no hi dongueu més voltes, no necessiteu grans parafernàlies ni grans muntatges. Avui mateix és un bon dia.